Anem a automatitzar una màquina de mercat amb 3 cilindres. Quan es premi el pulsador, el cilindre 1 ha de treure una peça del magatzem vertical. Mentre el cilindre 1 aguanta la peça, el cilindre 2 avança i fa el mercat. Immediatament, el cilindre 2 retrocedeix. I tot seguit retrocedeix l'1. Llavors, el cilindre 3 avança per expulsar la peça i retrocedeix immediatament. A la propera pulsació, el cicle pot tornar a començar. Els cilindres 1 i 2 seran de doble efecte. El cilindre 3 serà de simple efecte perquè és curt i no fa força en el retrocés. Cada cilindre necessitarà la corresponent electrovàlvula. Per iniciar el cicle s'ha de prémer el pulsador, però convé comprovar que tots els cilindres estan enrere. El cilindre 2 comença a avançar quan s'activa S3, però aquest detector està activat durant força temps. A més, veiem que aquest detector inicia l'avanç del cilindre 2, però es manté actiu quan aquest cilindre retrocedeix. Per evitar el conflicte, afegim el detector S4. El cilindre 2 comença a retrocedir quan s'activa S5. El cilindre 1 comença a retrocedir quan s'activa S4, però aquest detector està activat durant força temps. A més, veiem que aquest detector inicia el retrocés del cilindre 1, però es manté actiu quan aquest cilindre avança. Per evitar el conflicte, afegim el detector S3. El cilindre 3 comença a avançar quan s'activa S2, però aquest detector està actiu durant força temps. A més, veiem que aquest detector inicia l'avanç del cilindre 3, però es manté actiu quan aquest cilindre retrocedeix. Per evitar el conflicte, afegim el detector S6. El cilindre 3 comença a retrocedir quan s'activa S7. Convé analitzar com estan els altres detectors a cada canvi d'estat, per prevenir coincidències. En aquest punt també està activat S6. En aquest punt també estan activats S3 i S6. En aquest punt també està activat S6. En aquest punt també està activat S4. En aquest altre punt també estan activats S2 i S4. Anem a analitzar-ho per veure quins dels detectors marcats en vermell fem servir. En aquest cas, interessa fer servir S6 perquè així una part de la lògica coincideix, i S2 i S3 marcaran la diferència. L'S5 només s'activa un cop i durant poc temps. No necessita complements. En aquests dos punts tenim una coincidència completa, així que farà falta alguna memòria per discriminar. De moment, és preferible aprofitar la coincidència, i de la memòria ja ens n'ocuparem després. Aquest cas és similar a l'anterior. Tenim coincidència completa. L'S7 només s'activa un cop i durant poc temps. No necessita complements. Ens queden per resoldre les incerteses en cas de coincidències. Hem vist dos casos de coincidències. Ens farà falta un relé que actuï com a memòria per saber si estem a l'inici o al final del cicle. El canvi d'estat de la memòria ha de ser en punts que estiguin ben definits i entre les dues combinacions coincidents. En aquest sistema és fàcil, ja que en tots dos casos tenim un punt intermedi en el que la condició no es repeteix i es compleix només durant un moment. Ja tenim totes les dades per dibuixar el circuit. El relé de memòria s'activa amb S5 i es desactiva amb S7 i, atès que és monoestable, requereix autoenclavament. El pulsador fa avançar el cilindre 1.0. El cilindre 1.0 arriba al final i comença a avançar al 2.0. L'activació d'S5 fa retrocedir el cilindre 2 i activa el relé. El cilindre 2 arriba al final i comença a retrocedir l'1. El cilindre 1 arriba enrere i comença a avançar al 3. L'activació d'S7 fa retrocedir el cilindre 3 i desactiva el relé. Acabat el cicle, esperem que es torni a prémer el pulsador.